Salutacions, estem a l'Alt Vinalopó, a la localitat de Biar, en un dels llocs d'entrada a esta població, situada en la muntanya. És la Torreta, el que tinc darrere de mi, i al meu costat la tècnica de turisme de la localitat, Victoria Puerto. Què tal, Victoria? Hola, bon dia. Pues mira, estupendament i a més ha sigut un dia molt bo. Últimament la veritat és que estan eixint ja els dies molt bons, el clima ens està acompanyant. Sempre són dies bons per a vindre a Biar, a més, perquè em comentaves abans, mentre preparàvem aquesta entrevista, que ara obriu tots els dies. O sigui, que tots els dies són bons per a vindre així de visita. Pues sí, gràcies a Déu, teníem antes alguns dilluns, els 6 mesos a l'any teníem tancat castell i museu, i ja fa poc vam decidir que no, que la gent ve tots els dies i que anàvem a donar aquest servei. Així és que tenim les dilluns de matí al castell i les dilluns de vespre al museu, però el cas és que de dilluns a diumenge tenim tot obert. Oficina de turisme, castell i museu, per acollir bé a la gent, sí. La Turistinfo, evidentment, està molt cèntrica, en la mateixa plaça de l'Ajuntament. Allí estàs tu, no?, per a tot el que vulguin saber sobre Biar i per a recomanar també a on anar. Sí, allí estem informant des de mostrador, email, telèfon, vamos, de totes les maneres possibles. Ara ens venen els missatges hasta per Facebook, Instagram. Sí. La veritat és que intentem inclús contestar per la vesprada, el que faci falta, per la nit també. El cas és que animar molt a la gent a que vinga i allí estem donant, ja es dic, el servici ja siga de mostrador o d'una altra via de comunicació. Hi ha molta demanda d'informació, no? Podem dir que Biar, l'interior en general, però Biar especialment està de moda ara, no? Sí, especialment el tema de la muntanya és el que jo crec que ens ha salvat ara prou, perquè en aquesta època de pandèmia, la por a que la gent s'enjuntara i tal, la muntanya jo crec que ens ha salvat molt, que ha estat sempre ahí, que ha sigut un recurs sempre molt potent, però ara més que mai és el que em demanden. De fet, te'n vas a la muntanya, jo també he ara més a la muntanya que antes, i bueno, el tema d'encontrar-te gent, ja vagis per el Reconco, per el Flare, gent com mai, però és un puesto que, claro, com estàs ahí a lo grande, no és un turisme de masses, és un turisme de qualitat. Entonces, el que més ens demanden ara és el tema de la muntanya, sense dubte. Perquè suposo que així a qui li agrada caminar, això no se ho acaba. Bueno, no t'ho acabes i, a més, la comoditat d'anar-te'n des del poble i en res, veure en la muntanya, a mi és una sensació que m'encanta, a mi com a gent que sóc del poble, però és que te'n vas de casa i és que estàs en la muntanya en seguida. I aquesta sensació jo crec que al turista també li encanta, lo rodejats que estem i lo a prop que la tenim, això és. I a més crec que li ho poseu molt fàcil al visitant, perquè a banda de donar tota la informació que necessiten, també organiseu visites guiades, que això hi ha molta gent que li agrada, perquè així ja els porteu als llocs clau, no?, que n'hi ha que visitar. Pues fíjate tú, lo que es la visita guiada, han parat 2 mesos de fer-la per el tema de que els grups tenien que ser molt reduïts i per no posar tampoc a la gent en perill vam decidir parar 2 mesos. Ara volem retomar-les per juny i la idea que fem en la visita guiada era, com castell i museu les tenim oberts en personal, vam pensar en la visita guiada clavar coses que normalment estan tancades. Com per exemple l'ermita que tenim ahí a mà dreta, la del Loreto, és una de les visites que es feia les diumenges. Visitàvem l'ermita de Sant Roc, visitàvem l'ermita del Loreto, entràvem a voltes a veure també una ermita, la de Sant Ramon, i quasi sempre també al Pau de la Neu. I era una forma d'anar en la gent que coneguera inclús les llegendes, les curiositats del poble, anar en un guia que t'ho aniguera explicant, al final li dones un valor al carrer que estàs xapant, perquè va explicant que si esta casa és del marquès, que si enfront hi ha una porta que és una antiga porta al poble, que si... donar-li un poc el valor al poble que el té, i era la forma que teníem d'ensenyar-lo. I ara, ja es dic, havíem parat 2 mesos, però en juny anem a retomar les visites guiades i qualsevol persona que vulgui apuntar-se només té que cridar per telèfon a Turisme Biar, que és el 96 581 11 77, o bé entrant en el Facebook de Turisme o per qualsevol altra via, és dir-nos-ho i és gratuïta la visita. A nosaltres, què anem a dir? Ens encanta Biar. Sí que és veritat que això del turisme o de que t'agrada un lloc més o menys és algo subjectiu, però la realitat és que Biar sí que pot quantificar els distintius de qualitat amb els que compta, no? Això és una cosa que també volia preguntar-te i que em donares més informació. Sí, doncs estem molt contents perquè ens van proposar entrar en el tema del SICTEC, que és un sistema integral de
qualitat. I bueno, el que entrem és com si fos una Q de qualitat, però encara té més importància, està avalada per la Secretaria de Turisme. I hem entrat, fija tu, ja fa uns anys va entrar l'oficina de turisme junt al restaurant La Corona i l'hotel Vila de Biar. Ara fa poc s'han distingit 4 servicis més, entre ells el castell i el museu, també una casa rural, la Casa Rural Asier i l'albergue de Fontalbres, i ara van a sol·licitar la distinció 4 més, que són l'hotel La Façana, l'agència de viatges La Façana, la cafeteria L'Arc i Ceràmica Maestre. Fija tu la variació de puestos, hem parlat des d'artesania, des de cases rurals, o sea, el cas és que tots els negocis vinculats en turisme que vulguin clavar-se en aquest sistema de qualitat és una manera de millorar a l'hora de treballar. És que és un procés de millora contínua, perquè, per exemple, una contestació per telèfon, com contestar en el protocol adequat, que ja sabem que a Sinviar la gent és molt amable i el servei és, a l'hora de l'atenció d'un camarer o tal. Jo destaque molt en el poble aquesta atenció, però és encara millorar més en aquest aspecte. Potser ens animen a fer cursos d'idiomes, formació contínua, i clar, si és que és el que veníem parlant ara en el cotxe, que en ta casa no vas a ensenyar-te res nou, tens que eixir de ta casa per veure coses noves. I nosaltres també tenim que estar en contínua millora. Entonces, estem molt contents perquè per lo xicotet que hi ha i la quantitat de serveis que ja estan adherits a aquest sistema de qualitat. Molt bé. Doncs, Victòria, moltíssimes gràcies per explicar-nos tot això sobre Biar i segur que això animarà molta gent d'esta entrevista a vindre aquest estiu així a disfrutar del poble. Això esperem. Les esperem en els braços oberts i benvingut qui vulgui. Molt bé. I és que ja ho saben, està tot així a la mà, està tot molt a prop i a voltes ens anem fora a disfrutar del que tenim a pocs quilòmetres de casa. Així que ja saben, quédense així en la província, quédense amb Intercomarcal Televisió.